i com que nosaltres som aquells que volem que les ciutats siguin sostenibles i que siguin segures, és evident que cal fer aquesta variant i cal fer-la amb urgència. Una variant, però, dimensionada, sense cap mena de dubte, al trànsit intercomarcal, on hi hagi una regulació del transport també internacional, i sobretot una variant que sigui respectuosa amb el medi. Això per nosaltres també és molt important, i sobretot, i deixeu-m'ho dir així, també amb la condició de consellera d'Agricultura, que sigui, doncs, evidentment, també respectuosa amb els terrenys d'alt valor agrícola. Per Esquerra, doncs, és una prioritat fer-la, aquesta variant, però sobretot és una prioritat fer-la ja i fer-la bé.